Dicha Dakare ha passat 11 anys reclosa a diverses presons marroquines a causa del seu activisme en favor de l'autodeterminació del poble saharaui. Ahir va oferir el seu testimoni de la repressió i les vexacions a les que s'han vist sotmesos els habitants del Sàhara Occidental a la primera jornada de ciutats defensores dels drets humans. ولكن منين يجي استعمار كاستعمار المغرب قطعا عنه ما يبات ليله واحده لو عاد متفرش الذهب وقطعا عنه اذا كانوا اللي جمولان على انهم ما مشاو شر ارض اللجوء واحتضنتهم الدوله الجزائريه جزاها الله عنا الف خير على لا على ما خالق حد من الرجل اللي في المخيمات ما ضار التجربه اللي ضقتانا اللي فت ززت في اخمس شجون عند الدوله المغربيه. Para hablar de la situación en el Sáhara Occidental. La pel·lícula Hijos de las Nubes, Premi Goya 2013 al millor documental, va ajudar a posar en context la invasió marroquina de mitjans dels 70 i la lluita del Frente Polisario per fer visible la manca de llibertats dels saharauis. Es una situación muy complicada. Muchas veces te preguntan y de dónde eres y dices soy del Sáhara. Ah, ¿dónde está eso? Y intentas... Por muchas veces que intenta explicarlo, tú estás explicando la situación y estás diciendo, estaré llegando a su corazón, estaré explicando el tema, intentar explicar lo que estás viviendo tú y él. Joder, es una situación súper difícil la que estamos viviendo los jóvenes. En aquest context, l'Ateneu Cultural Pablo Picasso també acull l'exposició Te Amarc, dels fotoperiodistes Xavier Piera i José Bazabalza, que se centra en les víctimes de les mines antipersona que envolten diversos camps de refugiats. Nosaltres portem 3 anys amb aquest treball i vam haver moltes publicacions, molts medis que no van voler publicar-ho, perquè nosaltres ens hem trobat mines fabricades l'any 2000 a Espanya. Llavors és armament que ha venut a Espanya, a Marroc, i Marroc ha utilitzat aquest armament en contra del Sàhara. És com un cercle viciós, que és una cosa que tenim molt a la vora, amb un conflicte amb molts interessos amb l'estat espanyol i de fa molts anys, però millor es coneixen les mines de Vietnam, d'Indonèsia, de Bòsnia i tal, però no es coneix el problema de les mines antipersona al Sàhara, no? Que hi ha més de 7 milions enterrades al Sàhara. Molta gent no sap realment en aquests moments la situació que viuen totes aquestes persones al Sàhara, que van sortir de les seves cases, que viuen al mig del desert sense res, i que és molt desconeguda. Es coneix que hi ha la situació del poble saharaui i del Front Polisari, però no es coneix aquestes condicions, el drama, la situació impressionant que el documental ha reflectit i que també, evidentment, les paraules de la Doja, que també han sigut molt dures. Gairebé una dotzena de ciutats de l'àrea metropolitana, diverses associacions de suport al poble saharaui i entitats defensores dels drets humans han col·laborat en l'organització d'aquestes jornades.